En conjunt tenen una superfície de més de 30.000 metres quadrats. És, doncs, una zona verda essencial per barri i una peça important de la xarxa d'espais verds de la ciutat. És una zona ja consolidada, amb més de 350 arbres, alguns de grans dimensions. Els 200 arbres nous els han plantat 200 persones o famílies. És el primer bosc urbà de Lleida construït per la gent, pels veïns. És una zona verda d'especial interès amb una gran biodiversitat. Em satisfà personalment, com sé que també us satisfà a molts de vosaltres, haver contribuït a preservar el bosquet i que aquest esdevingui el 7è Parc Urbà de Lleida. El veïnat ha reivindicat aquest espai mitjançant recollides de signatures, plantant arbres, concentracions, regant-lo cada dia. Aconseguir portar aquest punt a aprovació també és un exemple d'èxit de la mobilització ciutadana. A partir d'ara, la pressió urbanística ja no suposa una amenaça per al bosquet de Palauet.